Les terceres jornades Rehabilitando han fet parada a la Fresneda. La trobada ha servit per analitzar des de diferents àmbits les possibles fórmules, estratègies i models de gestió residencial rural. L'objectiu, equilibrar la pressió turística i l'accés a l'habitatge que pateix la zona. Es un problema que como al resto de la comarca o la mayoría del pueblo de la comarca, hi ha bastant turisme en este poble i aquí no trobes una vivienda per alquilar de cap de les maneres i ja per comprar i per vendre, pues bueno, està tot molt car i és un problema. Durant les jornades es va parlar sobre ajudes a la rehabilitació d'habitatges, així com altres estratègies que ha tret el govern d'Aragó per millorar el parc residencial. Hemos estado hablando en esta jornada, por ejemplo, de subvenciones y ayudas que se dan en el gobierno de Aragón. ¿Por qué no vincularlas a ciertas condiciones? O sea, puedes rehabilitar una vivienda y una ayuda, pues comprométete a alquilarla, pues igual a sectores sociales o con unos límites de dinero que puedas cobrar. En les taules rodones es va apuntar la necessitat de compatibilitzar el turisme i l'habitatge i es van contemplar idees innovadores. Trobar alternatives amb molta imaginació, que són cooperació i col·lectivitat, que col·lectivitats poden trobar alternatives. I l'altra és el diàleg obert i la implicació de l'administració. I s'ha d'ordenar. S'ha d'ordenar quina és l'oferta turística al Matarranya i a qualsevol puesto. L'elecció del Matarranya per acollir aquestes jornades no és casual, atenent que és un dels territoris de la geografia aragonesa que està experimentant un major increment de l'activitat turística i on s'estan identificant problemes d'accés a pisos o a cases en condicions.